Impacte socioambiental. Sense entrar ara en les competències entre les diferents administracions, creieu que caldria regular la indústria de creuers per tal de limitar la contaminació que afecta la ciutat? Sí o no? Doncs és evident que hi ha una càrrega màxima, que és el que es pot admetre, per tant, a partir d'una determinada càrrega màxima, doncs evidentment cal regular. La resposta és sí? Gràcies. El que s'ha de regular és la contaminació que generen els creuers. Per tant, el que caldria és fer que els creuers, quan estan acostats al port de Barcelona, no generen la contaminació que ara generen, i per això s'ha de regular. Torno a repetir la pregunta. Creieu que caldria regular la indústria de creuers per tal de limitar la contaminació que afecta la ciutat? No, la indústria de creuers no. S'ha de regular la contaminació que genera. Evidentment que s'hauria de regular. L'impacte mediambiental i sobretot en el fons marí que ocasionen els creuers té un equivalent brutal a la ciutat i al seu entorn marítim. Per tant, en aquest sentit, l'atomització és una barbaritat i sí, evidentment, entre altres coses, s'ha de regular i s'ha de... Si us plau, sí o no, aquesta regular? Sí. Sí. Sí, s'hauria de regular. Sí. Sí. A les illes s'estan explorant opcions com supeditar la categoria dels hotels a la qualitat de les condicions de treball que generen. Valoraríeu positivament aquesta acció a Barcelona? Sí o no? No, perquè la qualitat del treball ha de ser excel·lent en tots els hotels, sigui quina sigui la seva categoria. Sí, la precarització laboral en el sector de turisme és brutal. Sí. Hauria de condicionar-ho, l'ocupació de qualitat hauria d'estar garantida. Reconec que és un tema que no coneixia, però em sembla interessant i penso que sí que es podria valorar. Sí. Sí, pot ser un element important.